que 60 metres al voltant de la Meridiana que han votat, ha guanyat Junts pel Sí. Per tant, traguem una mica de pit també, que no passa res. Però per entendre el fenomen Ciutadans jo crec que n'hi ha dos o tres claus diferents. Primera clau i molt important, Ciutadans és un partit verge. És un partit verge, encara no ha governat. I ser de Ciutadans és guai. Sense governar ja tenen corruptes, el Jordi Cañas i no sé què i tal i qual, però bueno, és veritat que com que no han tingut responsabilitats de govern, en un moment en què la classe política està sent tan atacada, ells es poden presentar com una cosa diferent. Però això se'ls acaba. A Andalusia han fet presidenta al PSOE, fent-los firmar un document que no n'hi hauria cap corrupte amb càrrecs. Aquesta setmana ja han estat corruptes els càrrecs. Necessita temps això, no passarà demà, no canviarà demà, ni demà passat, però això passarà. Per tant, per ahir és molt fàcil votar els Ciutadans. Punt número 1. Punt número 2. El PP s'ha enfonsat. És clar, aquesta notícia no és menor. El partit més important d'Espanya és l'últim gairebé a Catalunya i s'ha pegat una nata espectacular. I aquests vots han anat tots a Ciutadans. Ciutadans han anat agafant vots de tot arreu. Tercera, no passa només a Catalunya. Les banlieues franceses votaven Partit Comunista i ara voten Le Pen. Per què? Perquè l'estat del benestar ja no existeix, perquè ens estan destrossant el sistema de vida i perquè la gent reacciona anant-se'n a el que consideren que és el més radical de tot. Ciutadans és Le Pen. I on votaven comunista, voten Le Pen. I últim detall, que jo crec que és important que el tinguem al cap, perquè és que si no ens armarem un embolic. A veure, és normal que en el moment en què nosaltres estem proclamant la independència, els antiindependentistes s'agrupen. Només faltaria. Només faltaria. És a dir, mentre la nostra amenaça era una nebulosa, que no se sabia, que no sé què val, però és que ells ara veuen que anem en sèrio. I com veuen que anem en sèrio, els espanyolistes militants voten a un partit que consideren que els defensarà. Només faltaria. Fins aquí podíem arribar. Què us penseu que és això? Romania, que vota el 110% al mateix partit? No, som un país democràtic i n'hi ha un 20% de la població que no vol la independència. I és normal que s'agrupi al voltant del partit que els dona més garanties. Si sumes tots aquests factors, s'entén, el de Ciutadans, més la sort. Igual que Junts pel Sí ha tingut mala sort, perdent 2 escons per uns pocs milers de vots, una a Girona i una a Barcelona, Ciutadans ha tingut sort guanyant uns escons per molt pocs milers de vots. Ja veurem a les pròximes eleccions que fa Ciutadans. Ara ells estan envalentonats, estan encantats de la vida, són els més guapos i els més de tot, i els més xulos i els més el que siga. Molt bé, tranquils, ja arribaran les votacions al Parlament, ja se n'adonaran del que passa. Si tu agafes, per exemple, la Inés Arrimadas, la Inés Arrimadas és una persona d'una incongruència bestial. Ara ha guanyat perquè en campanya és molt fàcil. Bé, molt fàcil no ho és, no vull treure els mèrits, però és relativament fàcil amagar els propis errors. Però fixeu-vos què ha passat. Nit electoral. I si diu, el que hem de fer és noves eleccions. Porto ja 3 entrevistes dient que no va dir això. Però o tots estàvem drogats o ella va dir això. Però ella porta 3 entrevistes dient que ella no va dir això. L'entrevista ahir del Xavi Coral a TV3 i trau el rotllo del català, que per cert l'han apartat molt, fixeu-vos com en campanya l'han apartat, no han parlat d'això. Però trau el rotllo del català i automàticament ella després diu, clar, però com jo no soc catalana d'origen, clar, tothom em parla en castellà. Xata, aleshores on està el problema, no? Aquest matí, que l'han entrevistat a Catalunya Ràdio, també ha dit una altra cosa. Fixeu-vos el que fa aquesta gent. L'Arrimadas el que fa és no contestar mai a el que li pregunten i no parar de parlar, i no deixar parlar a l'altre. Per què? Perquè no té fons. No té fons. Això poden aguantar-ho un temps? Sí. Poden tindre èxit un temps? Sí. Ara, això de sòlid té molt poc, i per tant jo no em preocuparia excessivament amb aquest tema. La primera pregunta que m'he fet era... La primera pregunta era que nosaltres tenim un full de ruta i venia a dir
Què fem als espanyoles? Perquè ens hem de preocupar tant amb l'estat espanyol i t'ho completaria també una cosa, si ens pots explicar també. Si la llista de Junts per Sí... Portes 3, ja l'he preguntat. Vull dir, ja s'està discutint si els partits han d'anar com a partits separats a la llista de Junts per Sí o han d'anar junts, com hem fet amb la llista de Junts per Sí. A veure, sobre el tema Espanya, nosaltres érem de fermilles. De fet, avui hi ha hagut una declaració molt interessant del Partit Socialista demanant-li al Partit Popular que avanci les eleccions, que no siguin el 20 de desembre, que siguin ja per Catalunya. Perquè, clar, ells saben perfectament que començarem a desconnectar. En el moment que es constitueix el Parlament, n'hi ha una llei, que és la llei de seguretat jurídica, que diu: a Catalunya el Tribunal Constitucional és el Tribunal Constitucional espanyol. El Codi de Circulació, el Codi de Circulació espanyol. La llei de comerç, la llei de comerç espanyola. Però a partir d'ara podem desconnectar-les com vulguem. Llavors comença un dia i diuen: Tribunal Constitucional, doncs mira, a partir de demà ja no serà l'espanyol, sinó que serà la secció no sé què de l'audiència. Clac, desconnectat. Codi de circulació, doncs mire, no crec que ens posem emboliquem en el codi de circulació, però volguem embolicar, ja el canviem. Què veu el PSOE? Que clar, és que a partir del primer dia aquí els passos són irreversibles. En el moment en què tu dius el Tribunal Constitucional deixa de tindre atribucions a Catalunya, ja poden jutjar a Mas. Perdone? És com si vostè vol jutjar el president de Zimbabue, a mi què m'explica? Envia vostè alguna cosa a Zimbabue, a veure si li fan cas, no? I per tant, nosaltres hem de fer això. Clauetes, i anar desconnectant. I el període de 18 mesos és això, que està fet per donar seguretat jurídica a tothom, que tothom sàpiga detall a detall amb qui ha de parlar, com ho ha de fer, etc. Les eleccions tenim una mala pata, que és que cauen en un moment en el qual tot just començarem. Si les eleccions foren l'any que ve, simplement diguem, eleccions espanyoles, a Catalunya ja no es vota, clac, i ja no hi ha col·legis electorals. I per tant no hi ha res de què discutir. Però al desembre no arribem a això. Hem de ser conscients que no ens dona temps de fer-ho. Per tant, què hem de fer? Jo t'he dit la meva opinió personal de lo que jo crec que estaria bé fer. Ja s'apanyaran els partits i decidiran el què. Jo crec que no podem regalar-los la representació de Catalunya als altres, perquè aleshores creem un focus de malestar, no? Però tampoc podem comportar-nos com espanyols. Jo crec que hi ha una solució sensata, que es diu, escolta, es fa una coalició, el que siga, jo la faria diferent de Junts pel Sí, perquè així també evitem el referèndum. Mira, han perdut tant o han guanyat tant. No, els quebequesos ho fan molt bé. Al Quebec, el partit quebequès, que és independentista, es presenta a les eleccions quebequeses i no a les canadenques. I el bloc quebequès, que és independentista, es presenta a les canadenques i no a les quebequeses. Per el mateix, ens inventem Junts per la Barrila. I Junts per la Barrila es presenta a les eleccions espanyoles. I ja està, ¿vale? I jo aleshores el que faria seria agafar les actes de diputat però no anar al Parlament. 30 diputats que no van. Entre altres coses, si tu tens l'acte de diputat, seria molt divertit, Seria molt divertit, perquè clar, tu tens la minoria de bloqueig. Tal com són les eleccions espanyoles, ningú tindrà majoria absoluta. I 30 diputats tindran un pes molt gran. I aleshores, que ells no sàpiguen mai, 5 minuts abans, si vas aparèixer a fotre'ls en l'aire l'invento. No. Això és molt important, Escolta, jo he pactat això amb aquell, però si apareixen els catalans, què passarà? Per sistema no anem, però quan hem de fer un gest que ens convinga, i tant com anem. Ara, regalar-los 30 diputats, els Ciutadans i el PSC i el Catalunya sí que el pot, perquè els han de regalar. Si ja fos més endavant, sí, però és que són... Penseu que el Parlament es constituirà al novembre. I per tant, si les eleccions són al desembre, no es dona temps de que no n'hi hagi eleccions. Per tant, jo faria això. Ara ja decidiran el que vulguin. Bé, tenim 4 paraules demanades, mirem de ser breus i així podrem fer també.
això és